presentació anem a passar a la primera taula redona que porta per títol Presentació d'entitats adherides, organitzacions facilitadores del canvi sostenible. Fa la presentació de la taula redona la nostra companya Marta Chillaró, la directora gerent de la Fundació Las Naves de l'Ajuntament de València. Gràcies. Escucha, Marta. Bueno, no sé si vais a subir ya o no. Vale, bueno, pues muy buenos días a todos y a todas. Gracias, José Villalba. Es un honor para Las Naves poder presentar, poder acoger primero esta segunda edición de Valencia Cambia pel Clima, retos y oportunidades para las empresas en el compromiso hacia la neutralidad climática. Y también es un honor pues, poder presentar esta mesa de hoy. Si en esta primera mesa, si en la pasada edición nos centramos en hablar de las entidades embajadoras, que son aquellas entidades que desde su acción privada y desde su voluntad ya han dado ese paso adelante y han querido mostrar su compromiso y visibilizarlo dentro de la constelación Missions Valencia 2030, visibilizar su compromiso y esas acciones que están haciendo en los cambios de sus procesos productivos, en cómo enfrentar el propio consumo dentro de sus entidades, ¿no? Dentro de sus propias fábricas o sus espacios, en cómo relacionarse con sus proveedores, en cómo fabricar. Pues esas entidades que ya han mostrado ese paso adelante y ese compromiso fueron aquí protagonistas y quisieron inspirar al resto de entidades a que se sumaran. Y ahora damos un paso adelante y hablamos de las entidades adheridas. Las entidades adheridas tienen un rol también clave porque son esas facilitadoras que animarán a otros a que den ese paso. Esas otras empresas que aún no saben qué hay a su disposición, qué pueden hacer y quién les puede ayudar en dar ese paso, a dar ese paso. Así que, bueno, pues muy contenta de poder presentar esta mesa. A mí me gusta siempre empezar, aunque todos los que estamos aquí presentes, pues al final tenemos un perfil técnico y lo sabemos, pero ayuda mucho a ponernos en contexto. Empezar con unos datos generales que nos ayudan a retratar la dimensión de lo que hablamos, ¿no? Estamos hablando de que las ciudades solo ocupan el 4% del territorio de la superficie terrestre, pero al mismo tiempo albergan al 75% de la población. Somos responsables del consumo, entre un 60 y un 80% del consumo de energía se produce en las ciudades y emitimos el 70% de los gases de efecto invernadero. Entonces, la ciudad tenemos un rol capital, ¿no? Concentramos los principales problemas del cambio climático, la movilidad, el consumo de energía, la contaminación, los residuos, el consumo individual, pero también podemos ser parte de la solución. Somos espacios de oportunidad para aportar soluciones integradas y no cabe duda que las transformaciones urbanas que hagamos tendrán un efecto tractor pues, sobre el resto del entorno. Por eso nuestro papel es capital. Como directora del Centro de Innovación de la ciudad, pues también sentimos una gran responsabilidad, porque en los grandes retos de las ciudades la innovación juega un papel crucial, la innovación y la ciencia, pero la innovación. Y el papel que juegue el centro de innovación de una ciudad es clave, o sea que el papel de Las Naves es clave. Podemos ser ese actor estratégico que guíe hacia la sostenibilidad de la ciudad. Y en este camino pues hemos tenido varios retos que me gustaría compartirlos hasta llegar al momento actual, que nos enfrentamos a otros grandes retos. Pero el primero de los retos fue el ser pioneros en adaptar una estrategia de innovación de la ciudad, Missions Valencia 2030, un nuevo y pionero modelo de gobernanza de la innovación orientado a misiones de innovación que mejoren la vida de las personas, porque siempre tenemos que ver cuál es el efecto y qué es lo que buscamos, mejorar la vida de las personas. Pues bueno, esta estrategia de innovación por primera vez la tiene la ciudad, se aprobó en mayo de 2021 y es una estrategia de luces largas que se amplió con un amplio consenso del Gobierno y la oposición. Ese fue el primer reto al que nos enfrentamos. El segundo gran reto, no disponer de dos estrategias en la ciudad, una estrategia urbana y una estrategia de innovación, sino ser capaces de acompasar estas dos grandes estrategias de ciudad. Así que pudimos, entre todos y todas, pues maridar la estrategia urbana de la ciudad con la estrategia Missions Valencia 2030 y hablamos que son dos caras de la misma moneda. Por primera vez hay una ciudad que tiene una estrategia urbana diferenciada y eso nos ha permitido ser los primeros en las primeras subvenciones
intervenciones estas que ha habido, conseguir la mayor puntuación. Nuestra estrategia urbana de ciudad es una estrategia maridada con innovación que se basa en demostrativos, ir avanzando con ejemplos concretos, por un lado, con demostrativos basados en innovación y, por otro lado, para las grandes complejidades, se basará en Missions Valencia 2030, en las misiones de innovación. Ese ha sido el segundo gran reto. Y el tercero, en junio de 2021, apoyar la primera misión, Valencia Ciudad Neutra, conseguir al menos 3 barrios o pueblos climáticamente neutros antes de 2030 por y para la ciudadanía, nuevamente con amplio consenso, nuevamente con vocación de luces largas, ¿no? de que esto, gobierne quien gobierne, siga adelante, porque esto es un compromiso de verdad que necesita la ciudad. Y la misión Ciudad Neutra lo puede cambiar todo, la movilidad, los espacios públicos, la forma de relacionarlos, la forma de consumir. Está en nuestra mano ayudar a que la misión climática lo transforme todo, ¿no? Y que las futuras generaciones estén en otras ciudades, viviendo otras ciudades. Y se nos suma otro reto. Ya tenemos la misión climática aprobada, ahora podemos ser una de esas 100 ciudades climáticamente neutras que va a elegir Europa. Europa ya ha empezado a definir sus misiones y una de sus misiones es esta, conseguir 100 ciudades europeas climáticamente neutras antes de 2030. Y nosotros, Valencia, queremos ser una de ellas. Es muy importante porque estas ciudades, al final, nuevamente serán demostrativos, serán demostradores, serán ciudades faro, las primeras tractoras que animarán a otras ciudades con sus cambios, con sus pilotos, con sus ejemplos, con sus actuaciones, a que en 2050 Europa tenga la neutralidad climática. Un gran reto, sin lugar a dudas. Pero ahora tenemos que actuar, ¿no? Hemos dicho, hasta ahora nos hemos enfrentado a distintos retos, nos queda pensamos que estamos en una buena posición y nos gustaría estar hablando a finales de enero que hemos sido una de esas 100 ciudades faro. Pero, como digo, estamos en la década de la acción, tenemos que actuar y la concienciación yo creo que ya la tenemos. Las empresas, hoy aquí hablamos de entidades adheridas, pero de ayudas dirigidas a las empresas y pensamos que las empresas ya están concienciadas. Lo que necesitamos es acompañarles en este proceso de transitar hacia la sostenibilidad. Si hablamos de energías renovables, por ejemplo, la tecnología ya la tenemos, está al alcance de todos y es económica. O sea, es que ya lo tenemos aquí, solo lo que hace falta es dar el paso y por eso las entidades adheridas que hoy tenemos aquí son parte necesaria para que esto suceda, para ayudar a las empresas a dar este paso. ¿Por qué? Porque quieren ayudar, pueden y quieren ayudar, porque está en su trabajo el ayudar. Porque pueden ofrecer ayudas económicas, porque pueden ayudar a las empresas a distinguir entre las mejores posibilidades para su caso particular. A veces una empresa no sabe por dónde empezar, qué tendría que hacer, pues les puede ayudar. Estas entidades adheridas pueden ayudar a elegir las mejores prácticas exitosas, las mejores referencias para dar ese paso y empezar, porque también las entidades adheridas les pueden ayudar a linkar los nuevos beneficios que van a conseguir con este cambio de la sostenibilidad a su producto, les pueden ayudar a calcular su huella energética, por ejemplo, porque las entidades adheridas también tienen un rol clave en reducir los trámites, por ejemplo, de las solicitudes a la hora de dar estos pasos. Es necesario que los trámites se acorten y ayudar a evitar esas trabas legales que permitan hacer esos cambios. Y si hablamos de otras entidades como el IBACE, pues no solo eso, sino todo ese esfuerzo económico que se ha hecho de recoger los recursos hacia el territorio, lo que puedan ayudar estas entidades como el IBACE, por ejemplo, es a conseguir que se capilarice, que llegue a las pequeñas empresas, que es lo que hace falta, porque al final son ellas, son las pequeñas empresas las que tienen la capacidad de transformar el sistema productivo. Hablamos siempre que desde la parte pública solo conseguiremos, hablamos de un 2 o un 4%. Esto va de todos, del trabajo de todos. Hemos hablado de las 5 hélices. La parte pública solo somos una parte. Las empresas son la parte protagonista. Siempre hablamos que el futuro es una misión compartida y sabemos que en ellas está la capacidad de transformar el sistema productivo y que de verdad se acelere esto de verdad. Me gustaría terminar con un audiovisual que tenemos, que es de entidades embajadoras, pero lo que busca al final es transmitir este viaje colectivo de la innovación y de la transformación de la ciudad que ahora tenemos mucho más concretizada en esta misión
acción climática Valencia Ciudad Neutra. La he visto. He visto 1000 veces trabajando junto a esta ciudad, arremangándose cada vez que hacía falta, levantando colosos que el viento se empeñaba en derribar. La he visto infinidad de veces marcarse retos ambiciosos, enormes, de esos a las que otras ciudades difícilmente podrían aspirar. Y hoy esta ciudad vuelve a hacerlo. Vuelve a marcarse un gran desafío que la convertirá en un lugar más sostenible y saludable, más emprendedor y compartido. Un desafío llamado Missions Valencia 2030, para el que necesita tu ayuda. La tuya y la de todas las organizaciones valencianas que son ejemplo de innovación y responsabilidad. Porque todos tenemos la misma meta. Porque elevar una mejor ciudad está en manos de todos. Y porque no hay duda, el futuro es una misión compartida. Moltes gràcies, Marta. I per a continuació veurem un xicotet vídeo, un curt vídeo, sobre un exemple d'un negoci que ha participat en el programa Negocis Sostenibles de l'Ajuntament de València. És un cas d'èxit que reflexa aquesta implicació d'aquests xicotets negocis, d'aquestes pimes que tant poden aportar a la descarbonització de la nostra ciutat. Dis vídeo, per favor. Soy Manuel Alés, el CEO de G20 Corporation. Somos una agencia de viajes 100% capital valenciano. Estamos especializados en el segmento corporativo de empresa. Os quería contar en primera persona cuál ha sido nuestra experiencia con la propuesta que nos llegó por parte del Ayuntamiento de Valencia del negocio sostenible. Nos llegó a través de la asociación a la cual pertenecemos y la verdad es que me sorprendió porque desde un primer momento el contacto con ellos fue muy fluido, fue muy cordial y sobre todo nos enseñaron a cosas tan básicas como interpretar una factura de la luz, que ya para nosotros era bastante complicado. Pero no solamente eso, o sea, llegamos a comprender dónde podíamos ahorrar, llegamos a comprender qué podíamos hacer para modificar nuestros hábitos de consumo. Lo que conseguimos fue migrar a una comercializadora libre, la cual nos emitió un certificado de garantía de origen de energía renovable. Eso lo difundimos por las redes y al margen de ello, obviamente, nos derivamos a precios indexados, lo cual nos permitió un ahorro considerable en nuestra factura de la luz. De hecho, yo creo que a fecha de hoy, imaginaos con todo esto que ha subido un 30, un 40, un 50, un 60%, a fecha de hoy, comparativamente con el 2019, porque el 2020 fue un poco extraño, nuestra factura de la luz todavía no ha alcanzado esos importes. Estamos satisfechos, pero estamos satisfechos no solamente por eso, no solamente por el apoyo, no solamente porque sí que hemos aportado nuestro granito de arena, sino creo que más por la atención que recibimos en el programa. Dicho esto, os esperamos ver a todos en el próximo evento que se va a celebrar el 15 y 12 de noviembre en Valencia Cambia el Clima, porque tenemos que conseguir ese objetivo. Tenemos un objetivo para nuestra ciudad, que Valencia sea una ciudad neutra. Passa a la primera taula redona, en la que actuarà com a moderador Alejandro Gómez, que és tècnic de la Fundació València Clima i Energia de l'Ajuntament de València. Per favor, Alejandro, i la resta de persones que formen la taula. Hola, ara. Hola, bon dia. Moltes gràcies per estar ací. Moltes gràcies també a
a José i a Marta per les presentacions i per les introduccions. Tenim una taula ara molt ampla, la veritat, i que esperem que siga d'interès per a aquestes xicotetes empreses i les mitjanes empreses que volen participar de la descarbonització de la ciutat i que volen lluitar contra el canvi climàtic i també que volen aprofitar totes les oportunitats empresarials que hi ha en aquesta transició ecològica. Anava a dir que és una taula també molt variada, la veritat és que som així 6 homes, que és un tema que sabem que en el sector energètic encara està molt masculinitzat però que intentarem millorar en altres sessions. Sé que la setmana passada hi havia taules amb molta més participació de dones, però intentarem que sigui una taula molt variada en quant a contingut i en quant a les entitats que estan participant. Sí que com sou tants us demanaria que les intervencions inicials sigueren d'uns 5-7 minuts com a molt, perquè després tindrem un espai per a preguntes tant de les persones que estan així assistint com de les que puguen arribar a través de YouTube. Així que passe a donar la paraula ja a la primera persona que participa, que és Germán Cunyat, és el cap del Departament de Planificació, Estudis i Energies Renovables de l'IBASE, de l'Institut Valencià de la Competitivitat Empresarial, que ens parlarà principalment de les programes i les línies d'ajudes i de subvencions que les empreses tenen disponibles per a treballar en aquesta línia de la sostenibilitat i de la transició ecològica. Quan vulguis, Germán. Hola, bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies a la Fundació València Energia i Clima per la invitació a participar en aquestes jornades tan interesants. Com ja s'ha comentat, tant Alejandro, el concejal, com la directora, estem en un moment clau, estem en un moment on el canvi climàtic ja no és simplement una necessitat, és ja una obligació imperiosa, perquè els plazos se'ns tiren damunt i la finestra de temps se va curtant de manera implacable. Entonces, és una amenaça que tenim així, que és real, i que al mateix temps estem intentant convertir-la en un repte per a tots, tant a nivell de ciutat com d'empreses, ciutadans. Això ens involucra a tots. Entonces, les empreses tenen un paper fonamental així dins d'esta transició energètica, perquè, per diversos motius. Un és que són uns dels grans consumidors d'energia a nivell global, a nivell de consum tant de país com de comunitat. La indústria és una de les principals consumidores d'energia i la consumeix també de moltes maneres diverses, tant energia elèctrica, energia tèrmica, transport i mobilitat, etc. Entonces, les empreses tenen aquest repte un poquet, a veure, complicat, però estem intentant facilitar-ho, no és que sigui complicat, és que és necessari i al mateix temps, n'hi ha que acometre-lo sense perdre competitivitat, tirant endavant i canviant un poquet el model econòmic. La gran aposta de la Comunitat Europea és convertir també aquesta crisi del coronavirus que hem tingut en fer aquesta transició, aprofitar per a canviar el model econòmic i aprofitar aquesta economia verda perquè les empreses continuen sent rentables i continuen sent competitives. Entonces, des de l'IBACE, nosaltres portem ja molts anys apoyant les empreses en tots aquests temes d'eficiència energètica, energies renovables, mobilitat, etc. La diferència és que ara hi ha una molta major involucració a tots els nivells en quant a les ajudes, en quant a que ara és el moment en què hi ha que fer-ho i entonces les ajudes que hi ha ara per a tots els tipus de projectes, tant de renovables com d'eficiència, etc., estan sent ja i van a ser molt més importants que en altres èpoques, perquè ara és quan hi ha que fer l'esforç realment. Entonces, les ajudes estan començant ja a vindre de manera contínua, primer en aquests fons de recuperació i resiliència de la Unió Europea, que ja alguns estan en marxa, però després van a continuar en els programes dels fons de desenvolupament regional, el programa FEDER, i els grans paquets són també per a temes energètics i això va ser un no parar, amb la qual i les empreses entenem que teniu que pujar-se este carro de la transició energètica perquè al final
De moment van a ser tot ajudes, però arribarà un moment que seran tot exigències. Això és el mal que té lo de les obligacions. Entonces, pues res, se tindrien que pujar tots un poquet al carro, aprofitar el moment i treballar junts cap a la transició energètica. Vosaltres ja estem donant ajudes que ja les coneixereu segurament, en les dues pates. Una part, la part d'eficiència energètica, tots els projectes que estalvien energia estem subvencionant-los, la tenim a guarda la convocatòria fins al 2023. Després també estem recolzant totes les energies renovables, ara sobretot la fotovoltaica, és el moment de l'autoconsum, s'estan fent moltes inversions i també hi ha moltes ajudes per a aquestes tecnologies. Tenim ara un programa obert que ha vingut dels fons del Europe Generation, el Next Generation, ja no sé ni com se diu, del fons de recuperació i resiliència. I tenim oberta aquesta d'autoconsum, tenim oberta la d'estalvi energètic per a les empreses, eficiència, i les de mobilitat, tant a nivell de vehicles elèctrics com a nivell de punts de recàrrega. Són les tres. Les comunitats energètiques la tenim tancada, però obrirem a principis de l'any que ve una per a comunitats energètiques que si cas comentarem amb més calma després. Això és el que ara n'hi ha, però aquestes convocatòries van obrint, van tancant algunes i van eixint d'altres. L'any que ve serà el mateix, un poquet. Tenim dos, que en principi estarà fins al 2023, la d'indústria i la d'autoconsum. El problema de l'autoconsum és que hi ha un programa que és el d'indústria que ja està en els fons, ja estan esgotats. Entonces, anem a sol·licitar una ampliació, però al final, bé d'una manera o bé de l'altra, continuarem donant ajudes a l'autoconsum. Després, la part de renovables tèrmiques, també n'hi ha pendent una altra convocatòria, en fons també de recuperació i resiliència, que se va a territorialitzar, que no crec que tardi molt, igual, estem en desembre ja quasi, no sé si serà enguany, però si no a principis de l'any que ve, totes les renovables tèrmiques per a la indústria i el programa FEDER s'està treballant. Entonces, el fons FEDER, a partir d'enguany, ja van així també convocatòries per a tots aquests temes. Entonces, això, després comentarem si acá en les preguntes un poquet els dubtes que tingueu, però en fi, sabeu que l'IBACE, se m'oblidava, tenim sobretot, així, el gran repte de la indústria va ser el tèrmic, perquè l'elèctric és relativament, no és que sigui més senzill, però la tecnologia ja la tenim. En el tema de tèrmic, les grans consumidores d'energia, així fa falta encara donar-li un impuls a altres combustibles que siguin renovables, com el biogàs, l'hidrogen, etc., que això necessita encara una part d'innovació que s'està treballant, però els projectes que vagin aixint en aquestes tecnologies s'estan començant a apoyar ja des d'IBACE i també des de tots aquests fons que estan venint de la Unió Europea. I si acá després ho comentem en més detall les dubtes que tingueu. Molt bé, moltes gràcies, Germán. Jo crec que el missatge està clar, que hi ha subvencions per a tot eficiència energètica, mobilitat elèctrica, renovables, indústria, etc. I hi ha diners i ajudes disponibles ara mateix per a tot això. Moltes gràcies, Germán, també per l'agilitat d'aquesta primera intervenció. Passo la paraula ara a Roberto Arnau, subdirector general de Programes d'Innovació de l'AVI, de l'Agència Valenciana de la Innovació, que ens explicarà un poc l'estratègia d'innovació relacionada amb l'economia circular i quines són les oportunitats precisament per a les empreses dins d'aquesta estratègia d'innovació. Sí, moltes gràcies. Crec que és extraordinària la iniciativa de l'Ajuntament. Bé, l'Ajuntament de València és pioner en els temes d'innovació i de desenvolupament tecnològic i es nota. I crec que és fruit d'un treball que ha hagut en els últims anys i que és una gran responsabilitat per a l'Ajuntament i per a la ciutat de València ser capdavantera en els temes de l'energia i de la lluita contra el canvi climàtic. En l'Agència Valenciana de la Innovació, el pes fonamental és el treballar per a que el sistema valencià d'innovació funcioni. Ara hi ha molts aspectes que són molt avançats, però
la relació entre els diferents agents que formen part del sistema d'innovació no funcionen i la prova és la baixa productivitat i el retras en alguns aspectes de l'activitat econòmica i que resulta en un baix nivell del producte interior brut i, per tant, dels salaris, etc. El nostre objectiu és fer que la relació entre els diferents agents, bàsicament els científics i les empreses, però entenent-lo com un aspecte ampli del que és l'activitat econòmica, també el que fa part de l'activitat econòmica com a organitzacions o unes altres activitats que no siguin necessàriament les de la transformació industrial. I la connexió amb els investigadors que tenen la solució dels problemes i de les necessitats i els reptes que es plantegen abans i ara. El problema és que abans no funcionava, per conseqüència estem en la situació en la que ens trobem i que hi ha que animar el funcionament del sistema de la innovació. L'agència es crea, entra en acció, ja es posa en funcionament en l'any 2018, i en aquests últims anys ja es veu un punt d'inflexió. Ha hagut ja uns canvis, especialment en els 2 últims anys, on ha hagut un gran creixement de projectes responent a l'estratègia que prèviament l'agència ha marcat. El funcionament, que és per a tota la comunitat valenciana, és establir una estratègia d'innovació. I això es fa sentant a la taula als representants de la investigació que tenen els resultats, no han d'investigar-ho, ja existís la solució per a respondre als reptes i a les necessitats que necessiten i que hi ha una capacitat en la pròpia comunitat valenciana, com és el cas de l'Ajuntament de València, per a portar-les al terme. Per tant, ha hagut uns anys, i continuem, l'estratègia no s'acaba, de marcar quines són les prioritats i quines són les actuacions que han de rebre una atenció específica per part de l'Agència Valenciana d'Innovació i de totes les agències, perquè de totes les institucions, de totes les ajudes, de totes les mesures que es prenguen a favor de la millora del major valor afegit de l'economia. Per a tots, és a dir, que és una estratègia que respon a nivell de la comunitat autonòmica per a poder funcionar. No les necessitats de les empreses que no tenen resposta ni les respostes que no tenen una capacitat d'absorció. Aquesta separació que hi ha entre els científics, els investigadors i les empreses històrica és la que comença d'esta manera a desmoronar-se i es comença a trobar-se una relació entre els diferents agents en els que la tercera pata és l'administració pública, que està també donant les espatles als problemes, als reptes de la innovació històricament. Es traduís, després respondrem a les preguntes, que jo crec que serà més interessant per a tractar temes concrets, però es reduís a la fixació d'esta estratègia que ja funciona, està accessible en la pàgina web de l'Agència Valenciana de la Innovació, que és innoavi.es, i que està també forma part de les convocatòries de les ajudes, que és una eina que les administracions públiques tenim per a actuar, per a portar a terme les nostres activitats. Les ajudes és una de les coses a les que no podem renunciar i que incentiven la participació en determinats projectes en resposta a l'estratègia, com estava dient abans. Però, a més d'això, volia també mencionar l'impuls, l'organització i impuls de la compra pública de la innovació
i és també una iniciativa des del sector públic que va destinada a la incorporació de la innovació en l'activitat econòmica mitjançant les compres del sector públic. I la ciutat de València ha tingut una activitat i assumís esta iniciativa de la compra pública de la innovació, espentant projectes dels que podrà comprar els resultats per a un millor benefici dels béns i serveis públics que dona l'Ajuntament, com les altres administracions públiques, i al mateix temps facilitar aquesta introducció de la innovació. I per últim, volia també mencionar com a una de les grans activitats de l'AVI la creació d'una aliança, una espècie de xarxa, adquireix una forma jurídica d'associació de tots els agents que formen part del sistema valencià de la innovació, des dels científics, les associacions, els empresaris i totes les agències que participen, estan relacionades amb el tema, i que aquesta gran aliança de la innovació, que té el nom d'Indròmeda, també està ara posant-se en marxa, començarà també a veure's els fruits a partir d'ara. Jo ara voldria deixar-ho així, jo crec que després ja tindré més oportunitat de poder-ho comentar. Sí, gràcies. Perfecte, moltes gràcies, Roberto, per posar en rellevància altra vegada la importància de la innovació en tot això i les oportunitats que hi ha per a les empreses en aquest àmbit. Deixem ara l'àmbit públic i passem a una cooperativa, a Sapiens Energia. Tenim a Juan Sacri, que ens explicarà, que és president i cofundador de la cooperativa de Sapiens Energia i que ens explicarà un poc què són les comunitats energètiques i quin és el paper o les oportunitats que tenen les empreses en participar i en impulsar aquestes comunitats energètiques. Endavant, Juan. Molt bé. Alejandro, moltes gràcies. Gràcies a tots i a totes per estar així i especialment a València Clima i Energia per la invitació. És un repte explicar això en 6 o 7 minuts, però vaig a plantejar alguns reptes i, si voleu, després generem una mica de debat. José encara m'havia plantejat un repte encara més gran, no? I és parlar de comunitats energètics en polígons industrials. Aleshores, anem a intentar-ho perquè estem treballant concretament en 2 projectes, un en Gandia i un altre al Vala de Soreig, en 2 visions diferents, però intentarem treballar. Al igual que en tot el respecte del món, un projecte de ciutat té que tindre una estratègia, una comunitat energètica també té que tindre una estratègia, un pla d'acció i persones. I ahir és on anem a treballar. Molts i moltes sou coneixedors de com funciona el sector elèctric actual. N'hi ha 4 actors, els generadors, el transportista, el distribuïdor i el comercialitzador. I això que estan pintats en blaveig són els que antes eren intocables i ara podem entrar d'una manera o d'una altra a fer activitats. Evidentment, la xarxa de transport no podem fer res. Les distribuïdores és un sector regulat també, però amb l'autoconsum compartit, des d'uns 500 metres podem fer algunes coses que abans no podíem fer. Aleshores, l'enfoque que vaig a donar a aquesta xicoteta presentació és la combinació entre l'autoconsum compartit i el model de productor, i sempre des de la visió d'una comunitat energètica, és a dir, propietat col·lectiva i usuaris finals que són propietaris de les instal·lacions, així com clama la pròpia directiva. Aleshores, per recordar una mica, comunitat energètica. Evidentment, tenen que haver persones, sense cap dubte. S'han de reunir uns 5 requisits que ja s'han transposat de la pròpia directiva d'energies renovables. Sou coneixedors, però per si n'hi ha algú a la sala que no, té que ser una entitat jurídica important. Té que haver una entitat jurídica per a que també hi hagi comunitat energètica i, sobretot, si volem adherir-nos a ajudes, participar d'ajudes, al final els beneficiaris són aquestes entitats jurídiques. Controlada pels socis, és a dir, tenen que ser democràtiques, una persona, un vot.
La propietat dels actius, me dona igual, centrals de generació, autoconsum compartit, cotxes elèctrics, té que ser d'eixa pròpia entitat jurídica. Evidentment busca beneficis socials i mediambientals davant guanys econòmics, o sigui, no busca el lucre, sinó el benefici, diguem-ne, en espècie dels seus propis usuaris. I qui pot formar part d'això? Les persones, les pimes i les administracions locals. Dit això, sobretot, també important, no? Anem a muntar una comunitat energètica? Amb quina visió? Amb quina raó de ser? Per què ho fem? Poden haver diferents motivacions. Una pot ser, evidentment, l'estalvi econòmic. Normalment és el primer. De totes les experiències que duguem és el primer. Després també tenim la part mediambiental, de reducció d'emissions, menor dependència energètica, que ens afectaria ara, evidentment, molt menys el mercat elèctric, si participem d'una comunitat energètica. També pot ser, i segurament se comenta, el millorar els serveis propis interns del propi polígon industrial, perquè recordem que estem centrats en polígons industrials, però això és exportable totalment a qualsevol altre entorn de la ciutat, del municipi, del barri. Aleshores, quines activitats podem realitzar? I un poc, a veure, jo les he ordenat per activitats que a dia d'avui ja se poden fer. Evidentment, generar energia, generar i produir no és el mateix, generar com a autoconsum, produir com a productor, càrrega de vehicles elèctrics, comercialitzar energia, serveis d'eficiència energètica, i segur que n'hi ha molts més, i segurament algú dirà, i les línies de distribució i tal? Tot arribarà, però anem a començar, jo soc partidari sempre de començar en el que se pot fer. Els coeficients horaris no els teníem fins la setmana passada, ara n'hi ha 3 mesos per a implementar-los i ja els tenim ahí. Aleshores, funcionàvem en un autoconsum compartit en coeficients estàtics durant tot l'any? Era rentable, i tant que era rentable, ara ho serà més. Aleshores, la directiva europea ens marca una línia que no podem anar a pitjor, sinó que, baix el meu punt de vista, sols podem anar que a millor. Aleshores, no està transposat, però existeixen, i ara comentaré una mica, no sé si li tinc que donar. Vale. Pues no funciona. Ahora. Vale. Aleshores, com comentava, té que haver una estructura jurídica. Pel temps tampoc he entrat en detall, però vull dir-te, ja n'hi ha casos coneguts i a més subvencionats també des d'una associació fins a una cooperativa fins a una SL. Qualsevol pot funcionar. El que passa és que té que reunir aquests 5 requisits que he comentat anteriorment i sobretot que estigui controlada per socis i que no tinga una finalitat lucrativa. No me va donar temps a mostrar-vos exemples, però coneixem casos de totes elles. I què és el que d'alguna manera ens decantaria per anar cap a una solució o una altra? Sobretot el volum d'inversió i sobretot la responsabilitat, el poder, diguem-ne, apantallar la responsabilitat dels socis. És a dir, una associació té responsabilitat solidària dels socis. És a dir, si passara alguna cosa, els socis tindrien que respondre de manera solidària. Això està molt bé, si n'hi ha un conveni en un ajuntament que te cedeix energia o te cedeix un espai, perfecte, no n'hi ha molt de risc, però quan ens fiquem a fer inversions, instal·lacions de 50, de 100, de 200.000 euros, segurament seria millor. La meva recomanació seria anar o a una cooperativa o a una SL. Per què? Perquè l'aportació, o sigui, el teu risc està limitat a què? A l'aportació del soci, a la teua aportació. Aleshores, abans d'acabar, cap a dalt, no? Tot això ho tinc que finançar. S'ha parlat d'ajudes. Les ajudes, primer hem de pagar, fer la inversió, i les ajudes venen després, en un decalatge. Aleshores, i el beneficiari qui és? El beneficiari és la pròpia comunitat energètica. Aleshores, hem de buscar fórmules en les que el soci, el participant d'esta comunitat energètica, sols tinga que aportar la quantitat ja deduïda a la subvenció, és a dir, si un quilowatt 1.000 euros, per fer el número redó, i va fer subvencionar el 50%, el soci que sols tinga que aportar 500 euros i que l'altre finançament, per exemple, a través de Caixa Popular o alguna altra entitat, pugui finançar fins que arribi aquesta subvenció. Entonces, el benefici ja és directe al soci perquè n'hi ha un cost
baixíssim, no? d'aquest quilowatt, per ficar un exemple. No? Vale. I després, finalment ja vindria tota la part de gestió, vale? Gestió de la comunitat. Vale? Hem muntat la entitat jurídica, tenim la primera instal·lació, vale? I ara què? Vale? Sí, evidentment, pues com dia, fa 2 setmanes no n'hi havia coeficients horaris i ara ja n'hi ha horaris. No? Té que haver algú que, bueno, quan tot això, hasta d'ací 3 mesos teòricament no entra en vigor i després n'hi haurà un temps ahí de prova, no? per a que entre tot en vigor en les distribuïdores, però després n'hi ha una càrrega, no? Siga una associació, una cooperativa, etc. N'hi ha que fer unes declaracions d'IVA, declaracions trimestrals, etc. Vale? N'hi ha que atendre socis, dubtes, preguntes, etc. Vale? N'hi ha que contractar un segur de responsabilitat civil de la instal·lació. N'hi ha que optimitzar els coeficients de reparto. N'hi haurà que gestionar i preparar nous projectes, no? Per a que aquesta comunitat siga tan ambiciosa que un municipi, que un polígon se plantege, no? En aquesta visió que parlàvem abans, el ser neutre, no? O ser el més autosuficient possible. Val? Tot això derivarà en oportunitats també per a empreses existents i noves, val? Per a gestionar tot això. I ja me queda així, val? Eren alguns exemples, però copa més temps, estic a la vostra disposició per a preguntes. Moltes gràcies, Juan. Tens ahí, no? I moltes gràcies també per complir amb els temps, que sabem que és molt complicat cenyir-nos a aquests 5 minuts o 7 minuts inicials, però ho estem aconseguint. Passem la paraula ara a Diego Romà Borges, que és gerent de la Federació de Polígons Empresarials de la Comunitat Valenciana, FEPEVAL, que ens explicarà també en aquesta línia de quines són les oportunitats per a les àrees industrials davant del repte de la transició energètica, de la transició ecològica. Bon dia i se me sent bé? Bon dia i moltes gràcies a l'Ajuntament de València per aquesta oportunitat de parlar de l'últim barri dels nostres municipis, que són els parcs empresarials. Tractaré de ser breu, però la primera qüestió és que la societat desconeix que el 50% del PIB de l'estat espanyol i de la Comunitat Valenciana es produeix als parcs industrials. No només estem parlant de la típica empresa amb una xemeneia, sinó també de serveis, de centres d'oci, d'espais productius. A la Comunitat Valenciana n'hi ha la friolera xifra de 740 parcs industrials, 6.000 a tot l'estat espanyol. Són més de 188 milions de metres quadrats. És un 0,8% del territori. Vos podeu imaginar quantes CEL se poden crear en les cobertes de les empreses que estan ara mateix buides? Són dades abans de la Covid, però en fi, no cal parlar massa de la importància que tenen les parcs industrials a la Comunitat Valenciana i, per supost, la qualitat de l'ocupació i de l'empleo de les dones i els homes que treballen als parcs industrials. Un empleo industrial genera 4 indirectes i té més estabilitat, és més igualitari i és molt més estable. En quant a la gestió dels parcs industrials, això és una pandèmia nacional. Tenim 4 problemàtiques. La qualitat, l'estat dels parcs industrials és desastrós en general. També hi ha una falta d'implicació de les administracions públiques. En general se dediquen a cobrar els impostos però no retornen per a la conservació, per al manteniment, etc. Cal dir que a la Comunitat Valenciana són capdavanters i sobretot l'IBACE està fent molt fortes inversions per als ajuntaments per a la millora de serveis i de dotacions. En tercer lloc, n'hi ha una quantitat excessiva de parcs industrials. Hi ha 640 parcs en la Comunitat Valenciana i n'hi ha un 30-40% d'espai que està buit. Estan plens els polígons de la zona de la franja de la costa, però n'hi ha molts parcs industrials de municipis de l'interior o de la zona mitjana que estan buits. Cada municipi volia tindre el seu gimnàs, la seva piscina i el seu parc industrial. I això no és una qüestió adequada per a regular l'urbanisme del territori. I després tenen una altra qüestió que és molt complicada, que és un baix nivell d'associacionisme. Menys del 10% dels parcs industrials tenen una entitat que les gestioni. I repetís que això afecta a tot l'estat espanyol, pot ser Catalunya, que Galícia, que Canàries, que Andalusia. Això és un lastre per a la competitivitat de les empreses. Això afecta la dignitat i les condicions laborals de les dones i homes que treballen ahí. És una pèrdua de talent perquè el parc industrial no és un lloc
atractiu per anar a treballar, quan en el fons podia ser-lo com són els parcs industrials d'Holanda, d'Alemanya, o, per exemple, tenim el cas d'Elche, parc empresarial, que és un polígon, és un parc empresarial que està molt bé, o el parc tecnològic a Paterna. Suposa també, a nivell del que estem així, a nivell energètic, de simbiosi industrial, és desastrós. Aleshores, hi ha una manca de cultura de gestió de qualitat dels parcs industrials a tota la Comunitat Valenciana i a tot l'estat espanyol. És l'últim barri. Per això està la federació, que jo soc el gerent, la federació autonòmica, ara mateix són 45 entitats que treballen en 150 parcs industrials i més de 6.000 empreses, però també està la Confederació Espanyola d'Àrees Industrials, on fem teràpia de grup per a compartir tots els problemes que tenim a tota Espanya, que repetís, és que són el 99% d'un polígon d'Oriola passa al País Basc, a Navarra, que on siga. Però les coses estan començant a canviar per a bé i som els pioners a tot l'estat espanyol. El 2018 se va aprovar la primera llei de gestió d'àrees industrials a l'estat espanyol. I això què té a veure amb la gestió de l'economia circular? Doncs molt interessant, perquè se crea la figura de l'entitat de gestió i de bonificació, la EGM. La EGM què és? És una espècie de comunitat de propietaris sui generis, que és pionera, és revolucionària, i que suposa l'agrupació de les empreses d'un parc industrial. I ara veureu el interès que això té. També és molt interessant la cooperació público-privada. És molt important perquè el parc industrial és un mamotreto que ni se pot deixar en mans de les empreses totalment ni en mans dels ajuntaments. És un matrimoni entre les dues bandes. També un tema molt interessant és la classificació dels àrees industrials. En la classificació és, diguem-ne, si me permet la llicència comercial, és una guia Michelin. El tema dels ràtios de gestió energètica i de medi ambient són molt importants. Molt ràpidament, els serveis bàsics i infraestructures que ja poden començar a treballar per a millorar l'aspecte mediambiental d'un parc industrial. Això són els serveis bàsics obligatoris que deuen prestar els ajuntaments. Tenim l'enllumenat públic, el clavegueram, les zones verdes que també tenen molta més importància del que la gent cree en un parc industrial, el tractament de residus, pensant en el potencial de la simbiosi industrial, l'intercanvi de residus entre les empreses, el transport públic, la mobilitat sostenible és un problema tremendo. Però a més, amb les EGMs i les entitats que estem generant, n'hi ha una galàxia, una mirada de serveis de valor afegit. I així entra l'economia circular, la gestió dels residus, la comunitat energètica local, molt interessant, té un gran potencial, etc. Sent molt ràpid, el sector industrial, ja ho ha dit molt bé Germán Cunyat, és el dels que més emissions produeix, però jo el que vos demano és no només tindre una visió del contenido de les empreses, sinó del continent. El parc industrial, quasi ninguna administració pública té en compte el continent. Jo vos faré un símil molt simple. Això és com una pizza. Tu pots posar molts ingredients de tecnologia, màrqueting, iteració, la innovació, però si el parc industrial no té banda ampla, està brut, no se manté, si la base de la pizza està fet pols, la qualitat i la quantitat de les empreses té una amenaça gran. Aleshores, estem treballant en això, la descarbonització dels processos productius. Des de les entitats que gestionen parcs empresarials i les futures SMs, és un vector molt interessant per a tindre implicació. I qual és el secret? És simplement la capil·laritat. Perquè un gerent d'un parc empresarial o d'un SM coneix el mòbil de totes les empreses, de totes les empresàries i els empresaris i coneix la realitat. I és una talaia fantàstica per a coordinar totes aquestes qüestions d'eficiència energètica, de simbiosi industrial. Atenció, al 2030 no podem tirar res al cub de basura. I això és un problemón. I tenim que posar-nos ja les piles. Per supost, la mobilitat sostenible no pot ser que se creguen espais industrials, s'han creat on ha volgut algunes persones pel seu interès particular. No s'ha tingut en compte ni les xarxes de comunicació ni el transport públic i tenim que les persones que van a un parc industrial, la immensa majoria van una persona per un vehicle. No pot ser. Vaig molt ràpid. En fi, nosaltres estem treballant des de FPA molt amb el tema de la CEL, no me vaig estendre, l'ho han explicat molt bé, i és una iniciativa que és molt interessant. Tenim ara mateix 3 projectes que estan en marxa, el Fuente de Jarro a Paterna, Ecotes Baixes a Alcoi
i l'entitat de decisió i de modernització de Paterna Parc Tecnològic. Dir que Fuente del Jarro, crec, i que me corregisca Germán Cunyat, és l'única entitat que ha aconseguit entrar en els fons de subvencions per a la creació d'una cel industrial. Dir-vos que estem treballant en aquest tipus de projectes piloto perquè tothom parla de la CEL, però posa't a crear una. És un laberinto jurídic complicat, que és normal, és un nou paradigma, però estem treballant molt a fons en aquest tema. I res més, no m'espigui més de temps. Moltes gràcies i moltes gràcies per donar l'oportunitat de parlar als parcs empresarials, que a la ciutat de València està Forn de Alcedo, Tres Forques i la FAL, dins aquesta temàtica. Gràcies. Moltes gràcies, Diego, moltes gràcies. I passe la paraula ara per últim a Juan José Català, que és soci cofundador de Maintakers i assessor d'ACELEC, de l'Associació d'Empreses Instal·ladores de València, que ens parlarà de l'ecoinnovació en la PIME, en la xicoteta i mitjana empresa, i quines són les oportunitats per a aquestes empreses i, sobretot, com d'important és saber aprofitar-les. Molt bé. En primer lloc, moltes gràcies a l'organització, a l'Ajuntament, per donar-me l'oportunitat de participar en aquesta taula i amb tot l'honor, en aquest cas, representant ACELEC. ACELEC és una organització empresarial de les més grans de València, jo diria que en número d'associats la més gran, més de 800 empreses, i quasi totes, la majoria, la immensa majoria, són pimes, com d'alguna manera és el teixit empresarial de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, en definitiva. Diríem, per posar una mica de números, diríem que les pimes representen, com ja sabeu tots, el 96% del número d'empreses que hi ha en Espanya, però a nivell de PIB no arriben pràcticament justet al 60%. I que precisament la ecoinnovació és una oportunitat, i parlo d'ecoinnovació, s'ha parlat d'innovació, però parlo d'ecoinnovació perquè penso que és una oportunitat perquè precisament guanyin terreny en la participació del PIB del que són les empreses xicotetes. Diríem que l'ecoinnovació, si ho agafem com una perspectiva holística, seria d'alguna forma, molt simplificada, seria que tota activitat industrial representa una despesa de recursos, tant energètics, matèries primes, i té una empremta ecològica sobre el mig ambient. En aquest cas, l'ecoinnovació seria aplicar una estratègia o una cultura fins i tot empresarial en tota la definició dels processos de l'empresa que va dirigida precisament a que no només l'aspecte no sigui negatiu, sinó que sigui fins i tot positiu pel mig ambient i pel planeta. Quasi res, no? Sobretot si parlem de pimes, quan el tema del curt termini, les urgències estan presents en el dia a dia i els problemes que hem de lidiar cada dia són immensos, no? Perquè al final els empresaris de les petites empreses han d'atendre a molts problemes quotidians. I llavors parlar del futur a vegades és una mica complexa. Jo intentaré ser pràctic. De fet, m'havia preparat uns slides i el que faré és que els evitaré i aniré a la funcionalitat. Jo diria que, aviam, en aquest món complex, global, que li parlem, el fenomen VUCA, volàtil, incert, complex i ambigu, hi ha tres certeses. El present i el futur és cada vegada més digital, és cada vegada més descentralitzat i cada vegada més descarbonitzat, o ha de ser així. I les pimes tenim una funció fundamental. Pel número que representem i de forma agregada el que aportem a tot això, hem de posar-nos les piles en aquest sentit d'anar a cobrir d'alguna forma aquesta sostenibilitat, aprofitar-nos del que és d'alguna forma la societat, com se composa la societat i l'economia. En cap moment jo disbuncaré el factor econòmic de l'aspecte mitjambiental, perquè en aquest cas va tremendament unit a través de l'ecoinnovació. Si ho mirem des d'un aspecte global, la descentralització representaria que les pimes en el seu conjunt, d'una manera coordinada i cooperant, que ja s'ha comentat, tenen força i han de tenir més força. A nivell de digitalització, jo diria que la digitalització moltes vegades podem pensar que és una amenaça perquè pot ser més propietari de les grans empreses. Jo, en canvi, penso que és una oportunitat de les petites per reduir el gap que hi ha entre una gran organització i una petita empresa. Per què? Perquè tenim una informació al nostre abast que no hem tingut mai en la història, que aquesta informació la podem aprofitar per rentabilitzar la nostra gestió i que, d'alguna forma, la digitalització estarà present en qualsevol sistema sostenible. Perquè, al final, hem de treballar en dades,
tenim dades, accés a les dades, i mesurar les dades és el que ens permet millorar. Allò que no es pot medir no es pot millorar. El qual jo, d'alguna forma, dic, ara, a més, s'ha parlat del Next Generation, tenim partides destinades específicament a la digitalització de les pimes, penso que és una oportunitat per aprofitar-les. I la tercera, que era descarbonitzada. Bueno, jo crec que no cal posar-li més, parlar més de la descarbonització perquè s'està parlant tota l'estona. Des d'un aspecte energètic i més vinculat a l'activitat nostra, de les empreses instal·ladores, descentralitzat seria el model de comunitat energètica que s'ha presentat ja. M'ha facilitat una mica la tasca perquè tu has fet un exemple perfecte del que és una descentralització, que d'alguna manera passem d'un sistema centralitzat de grans xarxes de distribució a un sistema de microxarxes intel·ligents, on la digitalització és fonamental perquè es puguin gestionar. I aquí la cooperació entre les diferents empreses o unitats és bàsica. O sigui que aquesta cooperació i aquest treball en xarxa és fonamental. A nivell de descarbonització està clar que el món cada vegada és més elèctric, sempre i quan l'energia elèctrica, la font energètica sigui renovable, si no, no, malament. O sigui, tenim que desgasificar-los mica en mica, perquè el gas és una energia de transició, i tenim que descarbonitzar-los. O sigui, tot el que són elements fòssils els tenim que anar eliminant. I després, ja d'alguna forma, dit això, també s'ha parlat de la simbiosi industrial. En definitiva, la simbiosi industrial seria aplicar en un polígon un model similar al que seria la comunitat energètica. És un intercanvi de recursos, ja no només d'energia, sinó de matèries primes i fins i tot de residus que es valoritzen. I això ja entraríem en l'economia circular. I això, les pimes han de participar. A més, això és productiu, és rendible. Al final, una empresa, sigui gran o sigui petita, és com una taula que té 4 potes. Hi ha una part de les persones, que les persones és el primer factor, i si les persones no creuen en el procés o en el model, és impossible arribar. La part dels processos, que és d'alguna forma intentar fer-los el més sostenibles possibles, aplicant tecnologies, innovació o ecoinnovació. La part financera, per una banda, sí, són recursos econòmics que hem d'aplicar a inversions, no despeses, inversions. Tot això ha de ser amortitzable. I aquí tenim ajudes, subvencions, s'han comentat, i després la pròpia financiació que ha de fer a nivell privat l'empresa. I després al final són els clients, que és el mercat que t'ho ha de comprar. I aquí tenim l'oportunitat de ser diferents. Precisament les pimes, una cosa tenen és que no treballen en volums, els marges no són relativament grans i si el volum del negoci no és gran, no hi ha benefici. En canvi, la diferenciació o el valor afegit és una estratègia potenciadora de pime. I jo crec que una estratègia basada en la sostenibilitat cada vegada té més clients, té més acceptes. El mercat està cada vegada més conscienciat a nivell general. Per una altra banda, jo diria que les pimes, els seus principals clients no són els usuaris finals. La majoria de les pimes treballen, sobretot, els seus clients són altres empreses, més grans, més petites, i aquí podíem entrar, no vull estendre molt perquè ja el temps limitat, en la cadena de subministre. O sigui, cada vegada més grans corporacions del món de l'alimentació, del món de la química, del món de la indústria automòbil, com pot ser la Ford, cada vegada exigeixen més a la seva cadena de proveïdors passar per una sèrie de processos eficients. O sigui, aquí es parlava de renovables, però sobretot també d'eficiència. O sigui, l'eficiència no només a nivell energètic, que per això nosaltres també tenim solucions i serveis, sinó eficiència en quant a la despesa d'aigua, la despesa d'energia per suposat, despesa de matèries primes i tot el que seria recuperar, convertir residus en valor. I cada vegada serà una constant més valorada per aquestes empreses dintre de la seva cadena de proveïdors, amb la qual cosa és un avantatge competitiu i comercial. I després també, com ja s'ha parlat del món de l'energia, aquí les solucions que nosaltres podem aportar des de la nostra associació sobretot és que ja no podem pensar, abans deien que la digitalització i l'electricitat mai han estat tan lligades, és veritat, nosaltres som empreses instal·ladores d'electricitat i telecomunicacions i ambes coses van totalment unides.
d'acord? Perquè hem de gestionar d'alguna forma aquesta electricitat de la manera més eficient possible. O sigui, reduir la demanda energètica fonamental i després que l'aportació mínima se pugui cobrir en renovables. I tot això ho fem. I per això la figura moltes vegades d'aquell instal·lador de barri, de petita empresa i tal, o de l'electricista ha de canviar per un format, que és el que estem fent, mica en mica, cap a la gestió energètica. El mesurar, també s'ha comentat aquí, mesurar d'alguna manera quals són les càrregues, els consums, on es produeix d'alguna manera una possibilitat de reduir aquest consum i després tot una mena de cobrir-lo en un subministre el més renovable possible. Aquí s'ha parlat i jo simplement volia fer aquest èmfasis. Penso que he parlat de sostenibilitat, de factor econòmic, de productivitat i també de recursos, i no m'he quedat molt més temps. I gràcies a vosaltres perquè m'heu facilitat una mica la tasca. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i passem ara amb el torn de preguntes. Jo volia comentar una primer, abans de donar la paraula a les persones que estan així en les naves, perquè és un tema que ha eixit en diverses de les ponències i és el tema de les comunitats energètiques, que també tinc la sensació que us heu quedat un poc amb les ganes de profunditzar un poc més. Hem parlat de les possibilitats de les comunitats energètiques en els polígons industrials i les empreses. També volia plantejar les possibilitats de les comunitats energètiques en l'àmbit més urbà, en les sinergies que es poden produir entre el sector residencial i les xicotetes empreses, com un restaurant, un bar, una perruqueria. Des de l'Ajuntament de València i des de València Clima i Energia s'estan impulsant les dues primeres comunitats energètiques a València, a Castellar, l'Oliveral i als barris d'Allora i del Xirós. Hi ha altres iniciatives que estan eixint també des de la ciutadania al barri del Carmen, de Malilla, a la Malvarrosa també. I en aquest sentit, m'imagino que per a Juan Sacri volia preguntar, primer, quines són les oportunitats d'aquestes sinergies, també pensant en el tema dels coeficients horaris que s'han aprovat recentment, d'aquestes sinergies de col·laboració entre el sector residencial, l'administració pública i aquests comerços de barri, i també si podries donar clarament quins són els passos a seguir que hauria de seguir un bar que vol participar en una comunitat energètica i no sap per on començar. Vale. Gràcies, Alejandro, per la pregunta. A veure, diguem-ne que la complementarietat entre un perfil d'ús domèstic i un comerç és quasi que perfecte, no? Per què? Perquè normalment durant el dia, bàsic, no? Durant el dia a les vivendes no solem estar a casa i els comerços justament és la curva inversa, no? Aleshores, i és cap de setmana, no? Aleshores, en aquesta aprovació dels coeficients horaris, la veritat és que el que anem a permetre és que n'hi hagi un major aprofitament de lo que és l'energia produïda a quilòmetre zero. I, per tant, tindrà una menor dependència de la xarxa. Això en quant a les sinergies purament en un model d'autoconsum compartit. Podria haver altres possibilitats. I normalment per a que un bar o qualsevol comerç pugui adherir-se a un autoconsum compartit que pertany a una comunitat energètica en un dels municipis on s'està treballant o en el polígon, al final n'hi ha dues coses. Com dia, hem parlat de dues aplicacions dins de la comunitat energètica. Una, l'autoconsum compartit, i l'altra, el productor. Aleshores, primer que tot, si volem adherir-nos a una instal·lació d'autoconsum compartit, per llei, ara mateixa, tant el productor com el generador, com el consumidor, els dos tenen que estar en baixa tensió. Això és el primer requisit que hem de complir, a part de 500 metres o el mateix transformador, això que ja sabem. Ahir anem directament a atacar a lo que és el terme d'energia en l'autoconsum. No podem reduir més factura que
que això, a no ser que aquest usuari associat se fiqui una bateria a sa casa i pugui optimitzar el coeficient la potència contractada. No? I en això els passos a seguir seran següents. O sigui, poder accedir a la seva curva horària, dimensionar el reparto dins d'aquesta instal·lació i veure quines són un poc també els requeriments d'aquest reglament de règim intern que s'ha definit per a aquesta instal·lació. I en això potser vos sona un poc a xino, però m'explique. En alguns dels projectes que estem treballant n'hi ha uns criteris a l'hora de repartir l'energia. Per què? Perquè al final, com sabeu, una instal·lació de 100 quilowatts o de 50 no genera energia infinita, ojalà, no és el cas. Entonces, a l'hora de participar, segurament un bar puguem assignar-li fàcilment 8 o 10 quilowatts. Si és una comunitat energètica privada, evidentment el primer que arribi li anem a assignar energia, però sobretot quan treballem en ajuntaments o si s'ha pactat, perdó Alejandro que estic explicant, però és que me pareixia important, si s'ha pactat que se repartisca l'energia de la manera més igualitària possible, ens tenim que cenyir a aquestes regles. I si no n'hi ha prou per a tots, ojalà que no n'hi ha prou per a tots, és que hem de fer més instal·lacions per a donar subministre. I en això ja dimensionem el coeficient de reparto i aquest coeficient de reparto té associat una inversió. Perfecte, moltes gràcies. Doncs passem la paraula aquí, no sé si hi ha preguntes així. Sí, per ahí veig dos mans. Crec que n'hi ha un micro... Per ahí va. Hola, bon dia, José Maínez. Gràcies per les explicacions i els detalls que ens doneu. A mi, quan em pregunta alguna persona de fora de València què ha caracteritzat l'èxit de la mobilitat en bicicleta, jo interprete que, o li puc explicar que una ciutat plana, en bon oratge i en turisme ha estat suportant l'espenta en la implementació del model. Quan me fan la pregunta en el model energètic de València, no trobo quines són les variables que definiran i facilitaran aquest model energètic. I ho segueix fa temps i no trobo que cristal·litzi un model. Ni el millor, ni el dels alemanys, ni el de nosaltres, el de València. Per a vosaltres, quals serien aquestes característiques de València com a ciutat que ens acompanyaran en la missió? Perquè hem cridat que volem una missió, que tenim una missió, però a mi em costa, vivint a València, em costa identificar. Només trobo barreres, tinc que dir. Sí, per aquí vulgueu. Sí, és que a mi m'ha vingut l'inspiració directament. Tu eres de l'Ajuntament de València? No. És que has definit exactament el que és un objecte de compra pública innovadora. Per tant, a este interrogant, l'Ajuntament de València, com una altra administració, té el repte i la necessitat i s'obri a les diferents possibilitats que té al seu abast, o no. Poden presentar-se també altres solucions que siguin més llunyanyes, però el que fa la compra pública és atraure les respostes que puguen solucionar el problema que té. Per tant, quin ha de ser el model o com s'ha de portar a terme i que no necessàriament siga el que existís en uns altres llocs o a unes altres problemàtiques, perquè seria en aquest cas només comprar-ho i adaptar-ho al cas de, en aquest cas, la ciutat de València. Però és que és exactament el propòsit de la compra pública innovadora. Tu vols portar a terme però no saps com fer-ho. Són les empreses, són els proveïdors i són els científics els que donaran resposta a això. Té una mecànica i la Unió Europea permet en aquestes circumstàncies
eixir-se'n de la llei de compres del sector públic i considerar-ho com una compra especial pel que fa a l'impuls de la innovació i de l'enriquiment de la ciutat. Per tant, és una resposta que no se sap, però hi ha una forma de saber-ho, una d'elles és impulsant una compra pública innovadora. M'agradaria dir-ho per a tindre-ho en compte perquè justament és el tipus d'operació que encaixaria bé. Sí, bon dia. Gràcies per aquesta magnífica reunió en el que s'estan, crec, exposant els punts en què n'hi ha que començar a abordar-ho. I m'ha agradat molt que cada un de vosaltres, que sou com olons d'esta solució, en el que nosaltres estem, som l'administrador de CO2, porta 10 anys treballant des que fèrem l'encontre d'Amigos de los Árboles en Barcelona, en el que va vindre i es va plantejar aquest problema des del principi, en el que estava l'administració, estaven les empreses, estaven els diferents grups ecologistes i se va plantejar ja aquest repte. Nosaltres ens ficarem a treballar sobre ell i trobarem una solució després de 7 anys de treballar en Alcoi, en la Universitat Politècnica, Ximo Sandoval, i el Gilabert en aquell moment, i trobarem una solució global, holística, integrada, que és el que ara es fica en marxa. Això n'hi havia que demostrar que era vàlid i ens ficarem a treballar sobre ell. I el problema que anem a trobar, vaig anar un poc a cada un dels olons. Des del primer moment tenien clar que tenia que ser sostenible, que tenia que ser rentable per a les empreses i que, per tant, n'hi havia que guanyar. És a dir, i se plantejaren dues solucions bàsiques. N'hi ha que arreglar el clima i n'hi ha que arreglar que les empreses guanyin diners en el clima. Correcte? Per tant, els primers factors que ficarem en marxa, i tot això ho registrarem en algo que està registrat, que es diu ara contracte intel·ligent, però en aquell moment es deia diagrama de flujo o software, en aquell moment, això està registrat en propietat intel·lectual en la Generalitat Valenciana. Jo vaig a comentar un poc els problemes que hem tingut en cada una de les fases que tenim així, i a veure quin és el que crec que és la solució. Es començarem a veure algunes empreses. La primera va ser Germain de Cappuccini, perquè era molt innovadora, també estava Ximo allí, i ens animava moltíssim, i crearem una solució que es deia CO2, que estava basada només en dues qüestions. Les dues qüestions quantificades eren el CO2 i els diners. Quan vaig anar a la COP21 ja em vaig donar compte que n'hi havia que entrar en les quantificacions d'aquests dos valors per a solucionar el tema. Respecte al clima, ens centrem en la quantificació que valora el tema, CO2, correcte? Sempre n'hi ha que reduir-ho a tonelades de CO2. Per tant, jo tinc que ser rentable en les tonelades de CO2. Aquí s'ha comentat l'important del CO2, però no s'ha comentat que també se pot treure diners del CO2 i n'hi ha tota una estructura al respecte. Per exemple, els plans clima, perquè aquests projectes que esteu fent de descarbonització en electricitat, els dos punts fonamentals, energia i mobilitat. I en aquests dos complim objectius del 2023, 2030 i inclús el 2050, que això serà una altra batalla. Bé, què ens trobarem? Que les empreses, i sé de què parle, perquè ha treballat en Alcoi, de fet estem fent innovació en aquest moment en Alcoi per a implantació d'una tecnologia innovadora com és la geotèrmia, i ens trobem els problemes en què estan disperses absolutament i tancats. De fet, te diuen, això és obligatori, i a partir d'ahí no se pot fer ni la primera actuació, que és quina és la teua representació energètica. Això es diu CO2, fer la huella de CO2. I ni siquiera podem entrar en això, perquè això val els diners i com a consultora n'hi ha que fer-ho. Però això és obligatori. Sols empreses molt esporàdiques han començat a entrar en el tema. Però els polígons, Puente del Jarro, tinguem un acord en ells, té el sello CO0 des del principi. Ha sigut quasi impossible entrar en aquesta amalgama d'interessos particulars de cada una de les empreses per unir
este projecte. No? Me pareix fantàstic, de fet estic també en els altres que tenen un marrón, que és el del transporte, en la zona dels Musafes, que ja han demanat, i com faig jo la huella de carbono perquè sigui zero el meu cotxe fort? Joder, és que, perdona, no, crec que és important, ¿vale? És dir, entonces, n'hi ha una pregunta. Com aneu a fer-ho l'ONIC, aquesta unió que esteu parlant dels diferents polígonos, si estan dispersos, desarticulats i sense poder fer res, ¿vale? Com aneu a articular el tema de l'energia per a ficar el CO2 en valor dins del sistema i guanyar diners en el tema? Com anem a articular en innovació perquè s'unisca l'objectiu de l'administració, el de cada un dels interessos holònics, per a fer un holón, perquè un holón és un todoparte, i per tant hi ha un holón que té que englobar a tots els altres. Com anem a fer això? Perquè no s'està fent. Cada un treballa en el seu punt, però sense unitat, sense acció, sense saber quin és l'objectiu que està marcat, Agenda 2030. En dos objectius, que se salven les empreses, perquè això serà menjar, i que se salve el clima perquè puguem respirar. Així no és simple, però no estem anant al conjunt de les coses. Ens estem quedant en les coses particulars. Quan entrem en el tema de la ciutat, evidentment, si el terciari té que fer-se la huella, que és l'objectiu que tingueu vosaltres, que ni siquiera ho l'heu plantejat, d'acord? Doncs hi haurà que començar per conscienciar, perquè si tu vas a un restaurant, que jo ja ho he fet també, per a veure com va el tema, per a unir-ho en el que diuen ells. Comunitat energètica, tens l'electricitat i tal. Estem treballant inclús en un projecte, i parlarem després si vulgueu. N'hi haurà que explicar-ho a la gent que no sap ni... Tu vas, huella de carbono, però si jo no sé. Un problema també en l'Ajuntament que no explica quina és la seva funció i com té que explicar-ho a ciutadans. Hi ha aquest terciari que és el primer que teniu que començar i no esteu fent-ho. Entonces, vos passe pregunta a tots. Moltes gràcies. Hola. Bé, una pregunta que és molt interessant. En els parcs industrials, no polígono, per favor, no digui ja més polígono industrial, això ja és àrea industrial, àrea empresarial, parc empresarial, espai productiu. En els parcs empresarials nadie conoce a nadie. És a dir, la gent arriba a les 6 del matí, se posa a treballar en la seva empresa, no se relaciona i, com a molt, va al bar del polígon a menjar, a despotricar de lo mal que està el polígon, el parc empresarial i res més. La segona part, són valencians. Jo soc valencià, són meninfots. No n'hi ha una manera de que els valencians i les valencianes s'agrupen, s'associen. Sembla que el que és bo per a tots és roí per a mi. I entonces n'hi ha una espècie de reticència a cooperar que costa molt. I en el món empresarial, moltíssim. És una galàxia de mini-àtomos atomitzada. Per això és molt important l'associacionisme als parcs empresarials. L'ho he dit abans, només el 10% dels parcs empresarials tenen una entitat que les gestione. I la segona part, i no me voy a estendre més, la nova llei d'àrees empresarials, que diu la creació de les ESM. Les ESM, les entitats de gestió i d'urbanització, són un vector, són un potencial. Per què? Perquè des de la gerència i des de la junta directiva de les associacions o dels ESMs sí que se té una capil·laritat i una visió de la situació energètica, de simbiosi industrial, etc. Tenim que treballar molt, perquè això no és el País Basc, no és Navarra, no és França, no és Escandinàvia. Som com som i costa molt progressar en aquest país. Sí, bueno, jo abans comentava que, clar, el dia a dia és complicat i tenim que atendre moltes coses, els empresaris, els petits i tots, no? Però penso que en el tema de l'empremta de CO2 ens empredaran per la butxaca. A través de la butxaca reaccionarem. I la butxaca diu que hi ha unes tasses. I les tasses, les empreses aquestes grans que contrataran empreses més petites han de reduir la seva empremta a base de la suma de tota la cadena de valor. Aquí està el tema. I quan comenci a apretar... O sigui, no me vull estendre. Simplement, quan es toqui la butxaca, les coses funcionen més ràpid. La consciència està clara i tots som bona gent i tots tenim consciència, però quan ens apreten la butxaca les coses van més ràpid. Sí,
Només volia dir que, clar, em dona la impressió de que aquesta identificació d'un problema respon o potser està a un nivell de gran política o d'objectiu final, etc., o que engloba tot el demés. Des de l'Agència Valenciana de la Innovació es comencem per fer coses factibles i necessitats més primàries. Els nostres experts, tant des de la part dels empresaris innovadors com dels científics, han identificat unes altres actuacions que responen de forma prioritària a les necessitats i solucions factibles que es poden fer abordar ara. Totes elles entorn principalment a l'economia circular. Com tots sabem, els temes relacionats amb la lluita contra el canvi climàtic i tenen implicacions de caràcter horitzontal, i a totes les altres comissions identificadores d'estratègies de reptes-solució hi ha implicacions de caràcter del mateix caràcter. Per exemple, el dels aspectes de l'automòbil i la mobilitat, diverses dels reptes-solucions tenen que veure amb el tema de l'energia. N'hi ha unes altres que són d'aprofitament dels residus i d'usos de l'aigua, un tractament de l'aigua, etc. I, per tant, no hem arribat a aquesta qüestió més elevada, diguem que són aspectes, és a dir, hi ha que fer cas al que ens diuen de les necessitats i el que és factible fer-ho ja per a presentar projectes. I així tenim una ristra de projectes tots els anys de coses concretes que empreses participen i que poden dur a terme. Moltes gràcies. Si voleu, és que ens hem passat ja de temps, si voleu podem discutir ara durant el catering qualsevol altra pregunta. És que volíem acabar a mitja, ja ens hem passat uns minuts, però agrair-vos altra vegada a tots els que esteu així com a assistents, a tots els ponents també, per les vostres aportacions i donar-vos les gràcies altra vegada per les discussions i passem ara a aquesta pausa cafè on podem discutir les coses que s'hagin quedat pendents i després tornarem amb la pròxima taula rodona. Gràcies.